L'Adoni i l'estrella polar. Paraules per la presentació de les memòries d'un comunista dels segles XX i XXI. Presento avui, amb aquestes paraules, el llibre de l'Adoni, el llibre de memòries de l'Adoni, Con pasado y con futuro. En aquest llibre sosté Adoni: un mariner comunista em va dir que es guiava per l'estrella polar, però que de vegades feien un altre camí per culpa dels vents i les tempestes, perquè si anaven recte, corrien el perill d'enfonsar-se. Però sempre seguien l'estrella polar. I això és el que hem de fer els comunistes. Les memòries que avui presentem perfectament podrien ser resumides, les 400, prop de 450 planes podrien ser resumides amb aquesta metàfora que, des del meu punt de vista, és ben esclaridora. Unes planes més endavant, l'Adoni, tot glosant l'estil de treball dels comunistes d'aquells anys de plom de la dictadura, fa un elogi, entre tants elogis que fa a tanta gent, fa un elogi a Tomàs Chicharro. I per descriure aquest company afirma: l'únic objectiu que el feia feliç no era el poder, sinó el fer. Tot llegint això, em va venir immediatament al cap la coneguda dita de José Martí: hacer es la mejor forma de decir. Si ens aturéssim un moment a rumiar sobre aquestes dues invitacions al pensament i a l'acció, veurem que l'autor d'aquestes memòries, l'Adoni, practica un tipus de comunisme ben especial. Em sembla a mi que l'entén no com una proposta utòpica que, procedent de l'exterior, un exterior il·luminat, convenç els treballadors de que el millor és fer tal cosa o tal altra, sinó com una cosa quelcom més material, més sensorial i sensible alhora. Quelcom que es pot tocar, veure i viure. Un comunisme que és el moviment real que anul·la i supera l'estat de coses actual. És a dir, per seguir en Marx, com una filosofia de la praxi, entesa tal com la formulà el mateix Marx a la vuitena tesi sobre Feuerbach. Diu: tota vida social és essencialment pràctica. Tots els misteris que duen la teoria cap al misticisme troben la solució radical en la praxi humana i en la comprensió d'aquesta praxi. Aquells que, per edat, vam entrar a la militància en els entorns del procés de Burgos, novembre-desembre de 1970, van començar la nostra militància en el declivi de la dictadura feixista. Però ho teníem infinitament més fàcil que la generació de l'Adoni. Avançàvem muntats a coll de gegants. Uns gegants, si voleu vosaltres, petitons, en estatura física, gegants en estatura moral, que van reconstruir una classe obrera derrotada pel feixisme, delmada per la repressió, per l'exili, pel desarrelament, per la misèria i per l'explotació. Aquells gegants es movien amb el lema "tot per tots, res per vi". Muntats sobre les espatlles d'aquests gegants, era per nosaltres, pobres aprenents, molt més senzill que per ells afrontar les dificultats, les espreses, la llarga durada de la lluita, que, com diu un xiquet de Xàtiva, és sorda i constant. Sosté Adonio González en el seu llibre que el maig del 68 espanyol va ser molt més important que el francès, tot i que es parla molt més d'aquest i poc del nostre.
El maig francès va tenir el resultat d'aconseguir més llibertats individuals de les que ja tenien. El maig espanyol va ser per les llibert... va ser per aconseguir les llibertats, per aconseguir totes les llibertats. Se sap molt del maig francès, però molt poc de l'espanyol. El camp, les fàbriques, les universitats, les escoles, tot el país estava en lluita. I penso que la Donio té tota la raó. Entre 1957 i 1978, la classe obrera catalana, junt a la de la resta dels pobles d'Espanya, va protagonitzar un immens cicle de lluites que li van permetre la seva reconstitució com a classe. Perquè recordo que la classe es fa a si mateixa actuant com a classe. Aquell formidable cicle de lluites formava part integrant d'un altre cicle més ampli, d'una onada més àmplia que es movia per les terres de França, d'Itàlia, d'Alemanya, del conjunt d'Europa, fins i tot dels Estats Units. Al nostre país, això adquiria una característica especial. Com sabeu, nosaltres estàvem sota una dictadura feixista. La lluita no era el mateix que a França o altres llocs. Però el nou moviment obrer català i espanyol va ser capaç de desafiar la dictadura i de forçar el canvi de forma de dominació. No va acabar amb la dominació, però va forçar un canvi en la forma de dominació. Reivindicar avui el paper de la classe obrera en aquell canvi significa reconèixer el paper de desenes de milers de quadres obrers que van ser-ne el protagonista col·lectiu. Molts, entre ells, potser la majoria, eren comunistes. Reconèixer el seu treball sord, pacient, per dir-ho en paraules que expressen la petita, la minúcia, la petitesa, el seu treball molecular, capilar, difús a través del teixit de les fàbriques i dels barris, d'aquella ciutat-fàbrica que la globalització i la divisió internacional del treball han disgregat, reconèixer aquest treball, dic, és una tasca essencial. Significa reconèixer el paper de tota una generació de Donios, Luises, Manolos, Migueles, Joseps i Josés, de Margarides, de Soledades, de Manoles, de Quims, de Juanes i de tants altres noms que trobareu a les llistes de la portada del llibre, però també a les llargues llistes de noms que recorda la Doni i que en la seva memòria reprodueix a l'interior. Són tantes les gents, les persones, que en el seu treball varen produir aquell canvi de dominació que m'agradaria fer una, donar una imatge per fer-ho comprensible. Ara imagineu un mosaic romà d'aquells d'Empúries, d'aquells bellíssims mosaics romans que hi ha a Empúries. O pot ser d'aquells mosaics que la burgesia de Barcelona i d'altres ciutats amb la que adornava durant l'època del modernisme els seus edificis. Tenim això al cap, un d'ells. Ara imagineu-vos com aquell mosaic que està format per desenes de milers de tesseles, aquelles petites peces que formen el mosaic. El mosaic no és res sense cada una de les tesseles. Això, amb això estarem d'acord, no? Penseu ara en aquest llibre. Imagineu que és una tessel·la de la memòria col·lectiva. Tessel·la a tessel·la, el mosaic de la classe va recuperant la seva imatge, la seva forma. Però si us acosteu una mica, si l'obriu i tal com l'aneu llegint, us adoneu que aquest llibre, al propi temps, és en si mateix un altre mosaic compost i complex. Cadascun dels noms que Donio ha compilat en la seva memòria prodigiosa i, dic jo, envejable, és una vida sencera. És una tessel·la més d'aquest immens mosaic de vides, de lluites, que han format la nostra classe i que han format el nostre poble.
Cadascun dels fets que aquestes vides protagonitzaren i protagonitzen encara composen al seu torn un aspecte nou, sovint desconegut, però essencial, per comprendre el conjunt de la memòria col·lectiva de la nostra classe. No hi ha cap dubte, qualsevol que llegirà el llibre crec que arribarà a la mateixa conclusió que jo, la contribució de l'obra de l'Adoni a aquesta reconstrucció de la memòria de la nostra classe i del nostre poble és molt important. Al costat dels comunistes, acompanyant-los en les seves accions, oferint refugi a les parròquies, donant suport i en moltes ocasions encapçalant les accions, estaven els cristians, els capellans obrers, els cristians pel socialisme i, més enllà d'ells, una capa àmplia de cristians que, sense estar pel socialisme, eren demòcrates i que se sentien part de la lluita. L'Adoni, comunista i ateu de pedra picada, els inclou en aquest complex mosaic que són les seves memòries i les seves llistes, sense reticències, amb generositat, perquè aquesta és una altra característica del nostre Adoni. La fermesa combinada amb la flexibilitat. I si el cristià antifranquista José Bergamín va dir «Con los comunistas hasta la muerte, pero ni un paso más», l'Adoni, en el seu relat i en les seves llistes i en el seu reconeixement, li fa la recíproca, crec jo, vaja. Els lectors del llibre també trobareu un altre fenomen històric sense el qual tampoc seria explicable el creixement del moviment obrer i popular tant a les empreses com als barris. Es tracta del moviment de les comissions de solidaritat en el que l'Adoni, destinat pel partit, va treballar amb dedicació i, cal dir-ho, amb una eficàcia impressionant. La lluita antirepressiva, la recollida de fons pels presos i les seves famílies era la palanca que permetia que la repressió no pogués deturar la lluita. Era, a més, una palanca imprescindible per practicar la fraternitat entre els lluitadors. Crec que en l'actualitat això segueix sent d'aquesta manera. A la repressió del poder cal respondre i responem amb la solidaritat i amb la xarxa que permet que les famílies, que els amics, que les famílies doncs, no pateixin les conseqüències de la repressió. Vaig acabant. L'hegemonia del Partit dels Comunistes, llavors el PSUC, que s'autodenominava així en els seus estatuts, el Partit dels Comunistes Catalans, entre el poble treballador en els anys del tardofranquisme i fins a la transició, és un fenomen que avui a qualsevol persona que no hagi viscut aquell temps li pot semblar insòlid. Els que ho han viscut ens sembla la mar de natural. El secret d'aquesta hegemonia ens ve desvetllat en gran part en aquest llibre o en els llibres amb les memòries del Juan Navarro, o del Lluís, del Miquel Guerrero, de tota aquesta pleia de lluitadors. Els comunistes no eren una gent aliena a la classe. Al contrari, brotllaven de la classe quan aquesta es posava en moviment. Amb la seva creació i amb la seva organització expressaven el creixement de la consciència i de l'autonomia de la classe. Era una hegemonia que no era una imposició burocràtica des de fora o des de la institució, com passa sovint, sinó que era fruit del treball en la base de la societat per part de les persones que n'eren membres. Era fruit de l'anàlisi concret de la situació concreta fet possible per la intervenció eficient en el moll de l'os del conflicte de cada un d'aquests lluitadors. Era capacitat real d'organització i de direcció. L'Adoni González, la persona que ha recordat i recollit aquest immens elenc de persones i d'esdeveniments i que les ha ressenyat en aquest llibre formidable, insisteix sempre en que ell era un entre molts. D'aquí prové la seva insistència, gairebé obsessió, en que
constessin en el llibre aquestes extenses llibres, llistes a les que ja m'he referit diverses vegades. El treball col·lectiu, per tant, és per ell l'eina sense la qual no es pot fer res. D'aquí la seva crítica radical a allò que ell anomena, en castellà, yoísmos, és a dir, el yo, yo he hecho, yo hice, yo vine, yo fui, yo, és un fenomen propi de la societat capitalista en la qual l'egoisme, el jo, la primacia del jo, substitueix entre nosaltres. És un fenomen que Adorno tracta sempre de combatre. Com recordava al principi, l'Adorno sosté que allò que va permetre a aquelles generacions mantenir el fil vermell de la lluita obrera i popular pel socialisme i per la democràcia fou la seva capacitat per no perdre el rumb, la seva capacitat de sempre guiar-se per l'estrella polar. Així hem iniciat aquesta xerrada. No? Amic i camarada Doni, tu i la teva generació, com les que us van precedir a vosaltres, vau ser la nostra estrella polar. Ho seguiu sent i ho sereu per les següents generacions. Així que, parafrasejant la nostra estimada Rosa Luxemburg, et dic, perquè vosaltres heu estat, nosaltres som, i aquells que vinguin després de nosaltres també seran.